Episodi 11. Per Pilar Cuenca. Albaes a mitjanit. Soc Pili Cuenca, cantaora d'albaes, folklore valencià i florista de professió. A casa, mon pare sempre estava cantant, d'ací la meua vena cantaora. I al carrer Sant Cristòfol, carrer que manté la tradició festera i un dels pocs carrers que a les seues festes participem cada any una servidora i Pep Jimeno Botifarra. Allí sentia cantar al tio Molina, Encarna la Gitana, Arturo Molina, el meu germà i altres cantaors, i amb 13 anys vaig versar i cantar per primera vegada la meua primera albà. Encarna em digué d'aprendre a entonar-les, on fer les pujades i baixades de veu, així com a entonar adornades en cantar-les. Amb 3 o 4 assajos, en companyia del meu germà, vàrem aprendre l'art de les albaes, i a partir d'aquell moment em vaig enamorar de les albaes i del cant d'estil improvisat. On hi havia cant d'albaes, aquí que hi anava per aprendre d'altres llocs junt amb Pepe i d'altres cantaors i cantaores. Fora de Xàtiva es porta la figura del versador. Com les fem ací a Xàtiva, no les fan en cap lloc i no hem de permetre perdre eixe privilegi, ja que les albaes que fem ací són úniques. Cada versador se les versa i se les canta. A més, mentre un canta, tu has d'anar pensant la resposta i contestar al moment. Per això es diu que és un cant improvisat. Les albaes de la fira són especials per a mi, on els nervis són a flor de pell, ja que cada nit és única i irrepetible, on és la vena versadora i satírica que cada cantaor porta per dins. He cantat amb diversos cantaors d'ací i de fora, i així és quan t'adones que en cada lloc les canten a la seva manera, encara que sempre és el mateix fi, que rime i siga ben bonica i ben cantada. De la mà d'Encarna vaig entrar a formar part de l'Escola de Danses de Xàtiva, allà per l'any 1994, on vaig conèixer a Loli Mira i Pep Jimeno Botifarra, començant a aprendre i cantant cançons de folklore valencià, etc. Fins i tot gravarem un CD, a l'Ermita de Sant Feliu. Loli Mira, una companya molt especial per a mi, ens va deixar l'any 2009 i des d'aquest moment vaig prendre el seu relleu en el grup de danses Canyamars de Canals per ser la seva cantaora. Amb aquest grup hem estat cantant per tot arreu de la nostra comunitat i d'altres llocs, com Mallorca, Eivissa, Puerto Llano, etc. També hem anat a la Fira de Canals i enguany, si Déu vol, anirem a Daimiel, on fem intercanvis culturals. Ja fa uns quants anys que sóc la cantaora de Pep Jimeno, on aprenc i gaudís de cada moment al seu costat i compartís la seva saviesa i experiència que gaudim l'un de l'altre. Estime el cant valencià com la que més, defenent la nostra llengua. Necessitem que isca sàvia nova, que s'animen a cantar perquè aquesta tradició perdure en el temps. Visca la cultura popular, el cant valencià i les falles.